Hola, què tal? Només aquest vídeo és per dir-vos que ja he creat el compte d'Instagram on estaré penjant el videoblog. No sé ben bé si ho estic fent gaire bé, però bueno, intentaré anar penjant cosetes diàriament. Ja he penjat alguna cosa d'avui, que he anat a la cursa de la dona, la carrera de la mujer, a Barcelona, i això, que ja podeu veure alguna coseta que he penjat allà a l'Instagram. I, bueno, si voleu seguir-me i voleu donar-li m'agrada, teniu el compte a l'Instagram i només això, bueno, estic arribant ara a casa i volia comentar-vos això, el canal es diu igual que aquest, però es diu idioma_música, amb K al final. De totes maneres, deixaré la informació a la caixeta de baix i, bueno, si voleu seguir-me, ja sabeu, teniu allà aquesta eina nova que tindrem a partir d'ara, perquè Instagram sí que el faig servir molt sovint. I res, ens veiem a la propera lecció. Adiós, en català, adeu, hasta la pròxima.